Ximo Puig reelegit. El president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, ha estat reelegit com a secretari general del PSPB. Així, continuarà sent el màxim dirigent dels socialistes valencians durant 4 anys més. Formació acadèmica. El curs d'introducció a la didàctica de la llengua com a idioma estranger finalitzava aquest cap de setmana la seva 12a edició. Un curs organitzat per la xarxa Vives d'Universitats, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i l'Institut Ramon Llull, que ja ha format al voltant de 400 titulats i titulades. Cercaviles i música. La festivitat de Santa Cecília ja ha passat per alguns pobles de la comarca dels Ports. Cinc Torres arreplegava els dos nous músics que formaran part de la societat musical, mentre que la Unió Musical de Vilafranca també incorporava a 16 nous músics aquest cap de setmana. Futbol regional. Dues victòries i una derrota en les competicions del futbol regional de la nostra comarca. El Morella i el Vilafranca aconseguien les dues victòries a casa, mentre que el Vilafranca, que ja ha derrotat, també al seu cap. Sorita enregistrava ahir 15 graus com la temperatura més elevada dels Ports, mentre que la temperatura mínima notada aquesta matinada ha estat a l'Observatori d'Olocau amb 3,5 graus. En l'espai del temps ampliem les dades a més de la previsió per als pròxims dies. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels Ports. És dilluns 15 de novembre. Comencem. El Morella i president de la Generalitat, Ximo Puig, ha estat reelegit aquest diumenge com a secretari general del PSPB. Puig continuarà sent el màxim dirigent dels socialistes valencians durant 4 anys més, mentre segueix el comandament del Consell després de la seva elecció per aclamació al Congrés celebrat aquest cap de setmana a Benidorm. El Morella i president de la Generalitat, Ximo Puig, ha estat reelegit este diumenge com a secretari general dels socialistes valencians en el 14è Congrés del PSPB, celebrat durant tot este cap de setmana a Benidorm, on també va estar acompanyat pels socialistes morellans que es van desplaçar fins allí per donar-li recolzament. Secretari general del PSPB, Ximo Puig. Puig ostenta el càrrec de màxim dirigent del partit al País Valencià des de l'1 d'abril de 2012, quan va guanyar el llavors secretari general Jorge Alarte doblant-lo en vots. Des d'aquell moment ha dirigit el PSPB, celebrant les primeres primàries obertes a tota la ciutadania viscudes a Espanya, tot portant-lo a presidir la Generalitat en les eleccions autonòmiques de 2015 i 2019. És per a mi un honor immens tornar a representar el Partit Socialista. És un honor després de 14.000 dies de militància. He contado 14.000 días de militancia y es un gran honor porque este partido, que es un partido que está al servicio de la ciudad valenciana, que es un partido que no se mira al melic, sino todo el contrario, que vol abrazar la inmensa mayoría de ciudadanos y ciudadanas de esta comunidad, es de este Congrés más fuerte, más unido y más útil para los ciudadanos. Després de renovar el càrrec i tota l'executiva, el cap del Consell va tancar el Congrés, recordant els moments viscuts durant la pandèmia del coronavirus. Me venien a la memòria totes aquestes llargues nits que hem viscut. Largas noches, Pedro, en las que no sabíamos qué iba a ser de nosotros el día siguiente. Noches terribles, tardes angustiosas cuando llegaba el número de personas, de compañeras, compañeros, ciudadanos, que habían fallecido, cómo aumentaban las hospitalizaciones. Días extraordinariamente difíciles para todos y para todas. Puig també realçava el treball de la societat per superar aquesta pandèmia, mentre la resta d'Europa viu una altra greu onada del coronavirus. Hemos visto la fortaleza enorme de esta sociedad. Hemos visto que esta sociedad no tiene nada que ver con la ley de la selva. Hemos visto que los valores del neoliberalismo han fracasado porque hemos visto una sociedad solidaria y ahora no podemos más que tener un orgullo enorme de país porque siendo el país donde las personas tienen el nivel más alto de inmunidad,
donde ha triunfado la vacunación, solo podemos tener que un enorme orgullo de nuestro sistema público de salud, pero sobre todo de una ciudadanía comprometida, responsable, capaz de superar las peores circumstàncies de la vida. El secretari general del PSPB també parlava d'infrafinançament mentre li reconeixia el president del govern, Pedro Sánchez, que la comunitat ha rebut més recursos que mai, però necessita la reforma perquè no val perpetuar-se en les solucions transitòries. Cuando se plantea el debate de la financiación y muchas veces asistimos a una especie de vuelta al pasado diciendo como si no hubiera pasado nada en estos años, ¿qué sí que ha pasado? Es que no es lo mismo. Mira, esta tierra ha recibido más recursos del Gobierno de España en los últimos años que jamás en toda la historia del autogobierno. Y eso es así. Más recursos para combatir la pandemia, para blindar el estado del bienestar, para la reactivación. 13.300 millones el año pasado, un 24% más. Y 13.800 millones este año. Por tanto, el cambio ya está en marcha. Decirle al presidente Puig, a los valencianos y valencianas, que desde luego el Gobierno de España va a estar en esa tarea de aprobar, de negociar y de acordar un nuevo sistema de financiación autonómica. Y hasta que llegue ese acuerdo, por supuesto que Valencia tendrá los recursos para garantizar la cohesión social y territorial de sus ciudadanos. En clau interna, Puig afirmava que l'enemic no està en el si del partit, està fora, i afirmava que hi ha molt per fer perquè no torni a governar la dreta. Venen a la Comunitat Valenciana i diuen, hem renovat les idees. Però no, companys, diuen el mateix de sempre. Nosaltres sabem a on ens volen portar. Ens volen tornar als barracons, al país dels barracons, al país de les beques retallades, al país dels hospitals privatitzats, als països dels copagaments, al país de les factures, les caixons de la dependència a la cua de la cua de la cua. En això ens volen tornar a portar. Ens volen tornar a portar al país de la televisió pública manipulada, al país del valencià amordassat i la cultura de cara a la paret, al país dels impostos que castiguen a les classes mitjanes, al país del menyspreu al feminisme i la diversitat social, al país de l'especulació i del despilfarro, al país de 1.000, 2.000, 3.000, 4.000. Donde está nuestra lucha, nuestro combate, es ahí fuera, no aquí dentro. El combate está ahí fuera y tenemos mucho que hacer. Y por tanto, yo creo que el mensaje, el espíritu del 40 Congreso es un espíritu que debe ir hasta la última agrupación. Porque tenemos tanto trabajo por delante, porque tenemos una tarea tan inmensa que no podemos perder el tiempo en auténticas chorradas. Al finalitzar, Ximo Puig va assegurar que vol la majoria en les pròximes eleccions, tot i portar més de 6 anys governant la Generalitat en el Pacte del Botànic, 4 anys amb compromís després del Pacte del Botànic de 2015 i 2 amb compromís i Podem arran del segon pacte en el Castell de Santa Bàrbara d'Alacant en 2019. Para que jamás nos devuelvan al país del nunca jamás ni a la cueva de Alibaba. Para que el fanatismo intolerante no se apodere de las instituciones de todos. Para que la convivencia siga imperando en una sociedad que ni grita ni insulta, para que el empleo siga creciendo y las oportunidades nos igualen a todas y a todos. Hoy, nuestro barco se hace a la mar. Lo hicimos en el 12 y logramos el cambio político. Lo hicimos en el 17 y nos convertimos en el primer partido de la Comunidad Valenciana. Lo hacemos ahora al encuentro de la mayoría. La Sala de Justícia de l'Ajuntament de Morella ha acollit l'acte de cloenda del 12è curs d'introducció a la didàctica de la llengua com a idioma estranger de la xarxa Vives d'Universitats, al qual s'ha comptat amb les intervencions de la regidora de Cultura, Rocío Querol, la secretària de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, Verònica Cantó, el secretari executiu de la xarxa Vives, Ignasi Casadesús, i el coordinador de Programes de Llengua i Universitats de l'Institut Ramon Llull, Ignasi Meseguer. Morella ha estat un any més la seu del curs d'introducció a la didàctica de la llengua com a idioma estranger que organitza cada any l'Institut Ramon Llull, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i la xarxa Vives d'Universitats. En aquesta 12a edició s'ha recuperat la presencialitat. Estem molt contents d'haver tornat a la presencialitat. L'any passat vam salvar el curs, el vam fer en línia, però ara hem tornat a la presencialitat, no hi ha color i no té res a veure. Dit això, la veritat és que el curs està molt consolidat,
ja es coneix molt, és a dir, els estudiants de les universitats de la xarxa Vives doncs ja coneixen aquest curs i s'ho esperen. I nosaltres, des de l'Institut Ramon Llull, com des de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i de la xarxa Vives, estem contents que ja tingui aquest prestigi entre els estudiants d'aquestes universitats. El curs s'imparteix en dues sessions entre Vinaròs i Morella, on a més de formar-se els alumnes poden conèixer les experiències de docents com Laura Creixell, Anna Guaita i David Ginebra, que han estat, en aquest cas, en universitats com la de Mèxic, Berlín o Jerusalem, respectivament. Hi ha part formativa, perquè els explica moltes coses, però sobretot expliquen què significa ser professor a l'exterior, què implica ser professor a l'exterior. No només hi ha la docència, sinó hi ha l'organització d'activitats acadèmiques i culturals a les universitats, hi ha també la fidelització d'aquests estudiants, fer que aquests estudiants no es quedin només amb el català com una assignatura que fan un curs, sinó que puguin avançar en els seus coneixements de català. I per tant això és el que transmeten en aquestes persones que algun dia potser es presentaran a les convocatòries de selecció que tenim a l'Institut Ramon Llull per fer professors a l'exterior i, per tant, sabran una mica ja a què s'enfronten presentant-se en aquestes convocatòries. Un altre dels objectius és ajudar els professors a que tinguin més estudiants que s'interessen pel català i que aquests puguin continuar amb els seus estudis catalans. La xarxa universitària d'estudis catalans a l'exterior, xarxa Llull, compta amb 140 universitats arreu del món. I sí que doncs, hi ha un interès als estudiants, a veure, posar en un context també. És veritat que hi haurà molt més interès per llengües doncs, més majoritàries, però vaja, no ho sé, hi ha un interès, hi ha països més que uns altres, però també la nostra feina és ajudar el professorat que puguin tenir més estudiants i que hi hagi més persones que s'interessin per la nostra llengua i per la nostra cultura. No ens podem queixar, tenim públic. El 40% dels alumnes que assisteixen al curs són professors i tècnics lingüístics del domini català que venen a aprendre estratègies de dinamització de la llengua, entre altres per l'acolliment a les aules de nouvinguts d'ací. El curs funciona i, evidentment, és un mèrit per concursar les places de professor a les 150 universitats de l'exterior. Per tant, no tothom que ve a fer el curs té com a objectiu anar-se'n a l'estranger a fer de professor, però sí que incorpora aquesta experiència. També hi ha algun professor de secundària d'algun centre educatiu del sud del País Valencià, que tots sabem quina és la realitat amb els nouvinguts, sigui de fa un mes o sigui de fa un any, però que constantment el nostre sistema, especialment després de la pandèmia, està absorbint, està incorporant, el sistema educatiu està incorporant alumnes a secundària, també infantil, però a secundària, que necessiten una metodologia d'atesa diferent que un estudiant doncs, que tingui com a llengua principal el valencià. Una mostra de l'èxit d'aquest curs és la participació d'exalumnes que han aconseguit ser docents en l'estranger i han tornat un any més al curs per a compartir la seva experiència amb la resta. Hi ha dos professors que han fet el curs aquests dies aquí a Morella que van venir fa uns anys. En la cloenda també va estar present la secretària de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, Verònica Cantó, la qual celebrava la consolidació del curs després de 12 edicions i també el 20è aniversari de l'Acadèmia. Enguany estem del 20è aniversari de la seva Constitució i, evidentment, el curs és una introducció a les estratègies didàctiques, a la metodologia didàctica de com ensenyar la nostra llengua com a L2 en universitats exteriors i, en aquest sentit, crec que és molt complet perquè abraça la part teòrica que es fa a Vinaròs el divendres, més la part pràctica que és la que se fa així a Morella el dissabte. Cantó també ha volgut destacar l'oportunitat que ofereix aquest curs per a poder compartir la diversitat lingüística. La diversitat lingüística és la riquesa de la llengua. És a dir, hi ha tantes llengües com persones, perquè cada un de nosaltres també li donem el nostre propi accent. I sempre la diversitat ha de ser riquesa, mai ha de ser una altra cosa diferent. I escoltar els accents també és molt bonic perquè tots ens entenem que al capdavall les llengües per a què serveixen si no és per a comunicar-se, doncs això. Durant les 12 edicions que s'han celebrat, el curs ha format al voltant de 400 titulades i titulats de 15 universitats de Catalunya, el País Valencià, Illes Balears i Catalunya del Nord.
La Societat Musical Cintorrana celebrava Santa Cecília amb la cercavila per tal d'arreplegar a dos nous músics pels carrers de Portell i Cintorres. Era aquest un dels actes festius, participant també a la missa en honor a la patrona dels músics i d'un sopar de germanor. La banda de Cintorres treballa en la preparació del concert de Nadal que tindrà lloc el diumenge 9 de desembre. Dissabte de festa a Cintorres per celebrar Santa Cecília a càrrec de la Societat Musical Cintorrana. Una cercavila pels principals carrers de la població va ser un dels plats forts de la festa, encara que no l'únic, ja que fins i tot la banda de Cintorres es desplaçava a Portell per tal de donar la benvinguda a un nou músic que toca la trompa. De tornada a casa s'arreplegava també una nova trompetista que s'incorporava en aquesta jornada de Santa Cecília. Fem un passacarrer per arreplegar els nous membres. Ara venim de Portell a arreplegar un membre. I ara desfilarem per Cintorres, arreplegarem un altre, farem una desfilaeta, després anirem a missa i després de la missa pues, anirem a sopar. Els membres de la Societat Musical Cintorrana van celebrar la seva patrona amb molta il·lusió, ja que després de la situació viscuda l'any passat, esta vegada sí ha estat possible celebrar la festa. Ganes moltíssimes, ho estem disfrutant a tope perquè sí, ja tocava, encara portem mascarilla, bueno, jo vaig amb mascarilla, distància de seguretat i tot el que se pot, no? I poquet a poquet a medicina, a mesura que s'ha pogut anar fent un poquet més, hem anat fent un poquet més, dintre de les normes i així anem fent. Tres complicats durant la pandèmia per a l'escola de música, ja que l'activitat es va tindre que paralitzar o seguir amb classes telemàtiques. Des de ja fa un temps s'ha pogut tornar a la presencialitat. Hem fet classes online i la veritat és que ara que se pot reprendre la classe en persona, ja t'he dit, sempre guardant totes les mesures possibles i tal, pues és molt millor que les classes telemàtiques, pues, gràcies a aquesta la tecnologia i hem pogut fer-lo, la veritat. Però no n'hi ha res com fer la classe en persona. La Societat Musical Cintorrana participava a la missa en honor a Santa Cecília i arreplegava els nous músics per celebrar posteriorment un sopar. Habitualment no celebra concert en aquesta data i la banda està preparant ja l'actuació de Nadal, que tindrà lloc el diumenge 9 de desembre. Santa Cecília de normal fent la desfilà i replegar de músics i per a Nadal ja farem un concert. I ahir també intervindrà la banda juvenil, si tot va bé. I nosaltres d'això, tot va bé, que com estic escoltant, que la incidència va pujant, a veure si no arribem, però jo crec que sí, jo confio en que sí que podrem fer. Actualment la Societat Musical Cintorrana està formada per uns 25 músics i la banda juvenil per uns 10. A més, l'escola de música compta amb molts alumnes formant-se com a músics per a un futur pròxim passar a formar part de la banda. Cercavila de Santa Cecília, també a càrrec de la Unió Musical de Vilafranca, que 15 mesos després tornava a desfilar pels carrers del poble. Un acte que servia per a replegar a 7 nous músics que passen a formar part de la banda. En aquesta ocasió, la Unió Musical incorporava als músics a 3 punts determinats del recorregut, com era la Casa de Cultura, el Rellotge i la Plaça de l'Església. La Unió Musical de Vilafranca ha fet el tradicional cercavila per a replegar els nous músics previ al cap de setmana de la celebració de Santa Cecília. Un total de 7 noves incorporacions a la banda, corresponent a 2 anys, ja que el passat no es van poder celebrar estos actes musicals per la pandèmia. Després d'un paró bastant llarg, la Unió Musical de Vilafranca reanuda la seva activitat habitual durant tot aquest mes de novembre. Tinc molta il·lusió després de tot aquest temps que no han pogut fer activitats culturals, ni concerts, ni tot el que estigui relacionat en tema cultural de la música. I la veritat és que tenim moltes ganes, sí, i pues, ha donat la circumstància i la casualitat que en aquests 2 anys que no hem pogut celebrar Santa Cecília, la nostra patrona, pues, han hagut molta bonança de xiquets per incorporar-se a la Unió Musical i aquest any pues, que ja hem vist que a son que no està passat de tot, però que ja han vist que poquet a poquet comença a millorar un poc i han considerat llavors si podem reprendre i sí, la veritat, d'enhorabona perquè som 7 nous membres. Amb tantes incorporacions, la majoria de les cordes que conformen la banda de Vilafranca han quedat reforçades, especialment la dels clarinets, però també moltes altres. Tants cordes diferents, s'incorporaran 6 nous clarinets, 2 flautes, un oboe, 3 percussionistes, una trompa, una trompeta i 2 saxos, un saxo tenor i un saxo alt. La pandèmia de la Covid-19, contra tot pronòstic, va fer pujar les matrícules de l'Escola de Música de Vilafranca. Un fet que no s'esperava, en un servei que ofereix la Unió Musical que funciona ara a ple rendiment.
És que ja en aquell moment ja va ser una sorpresa, pensant que degut a la pandèmia pues, baixaria la quantitat de matrícules i va ser totalment al contrari, va ser dels anys que més matrícules hem tingut i la veritat és que la gent ha sigut confiant en nosaltres i quan no s'ha pogut pues, han fet les classes via online i en els moments que han pogut reprendre pues, han seguit l'activitat normal, sempre dins de les mesures i a les circumstàncies que tenim d'adaptar-nos a com estan les coses. Per a fer la cercavila de replegar els nous músics, la banda canviava els costums habituals i els xiquets i xiquetes amb les seues famílies els esperaven a tres llocs concrets del casc urbà vilafranquí. De la mà del seu director, Pau Montfort, els joves entraven a formar part oficialment de la banda. Hi havia tanta gent i com el tema de la pandèmia encara està ahí, doncs van considerar, perquè ens feia il·lusió, fer una cercavila també, la cercavila que fem tots els anys de Santa Cecília, i en lloc d'anar per les cases doncs van considerar que ens va ocorrir la idea de fer tres jocs de trobada. Un serà la Casa de la Cultura, l'altre serà el Rellotge i l'altre serà la Placeta de Dalt. Encara que al passat estiu participaven en alguns actes culturals i festius a l'estiu, feia més d'un any que no es feia una cercavila pels carrers vilafranquins. Ara, la resta d'actes per celebrar Santa Cecília tindrà lloc el proper dissabte amb un concert a la Casa de la Música. Moltíssima il·lusió, han sigut dos anys de no poder fer un concert de cara al públic i bueno, pues, ha vingut amb més ganes que mai i la veritat és que, el concert és d'un calibre considerable, és un programa molt complet. Jo crec que els vilafranquins disfrutaran moltíssim i espero que els agradi a tots. D'aquesta manera, Alba Solsona, Rebeca Tena, Biel Dols, Jordi Tena, Manel Andrés, Ainhoa Martínez, Martí Folch i Gerard Fabregat eren arreplegats per la banda a la Casa de Cultura. Inés Gil, Aida Redon i Carla Morfort ho feien al Rellotge. I finalment, Víctor Falcó, Gabriela Martín, Lucía Rueda i Marc Troncho a la plaça de l'Església. També s'ha incorporat el percussionista Martí Sancho, que per motius personals no podia assistir a l'acte. Repassem com cada dia les xifres del coronavirus al territori valencià, on continuen augmentant els contagis. Els nous casos de persones contagiades per coronavirus segueix molt elevat al conjunt del País Valencià respecte a les xifres de fa unes setmanes des de quan s'han triplicat. Tot i això, les xifres són estables d'uns 400 casos diaris. En l'última actualització, la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública ha notificat 408 casos nous, 92 dels quals a Castelló. A més, s'han registrat 308 altes a pacients amb coronavirus i els hospitals valencians tenen actualment 214 persones ingressades, 39 d'elles en les UCI. A la província de Castelló hi ha 58 hospitalitzats per aquesta causa i 6 en les unitats de cures intensives. Pel que fa a la vacunació, un total de 4.082.000 persones han rebut ja una dosi de la vacuna contra el coronavirus en la comunitat. A més, en aquests moments compten amb la volta completa d'immunització quasi el mateix nombre de persones, 4.048.000 ciutadans, el que és un 80% del total de la població completament immunitzada, tot a falta de que s'autoritzi la vacuna per als menors de 12 anys. Entrem en temps d'esports. Victòria del Morella Futbol Club al camp de la Fàbrica de Giner que li permet millorar la seva situació classificatòria a la primera regional. Dos gols de Marc Moles servien per a posar un clar 2-0 al descans per als morellans, encara que a la segona part l'Alcora B va escurçar distàncies. Al final els punts es quedaven a casa. A la segona regional, victòria del Cinctorrà contra el Benassal per 1-0 al Pla del Mitxull i derrota del Vilafranca contra el Vall d'Alba 1-6. El Morella Futbol Club aconseguia una victòria molt important en la seva lluita per mantenir la categoria a la primera regional, superant per 2-1 a l'Alcora B al camp de la Fàbrica de Giner. Un encontre que començava molt bé per al Morella, que abans del minut 5 ja marcava l'1-0 per mediació del seu capità, Marc Moles. I als darrers compassos de la primera part, novament Moles marcava el 2-0, que donava un sucós avantatge al Morella al descans. Però la segona part no va ser fàcil, ja que l'Alcora B va reduir distàncies amb el 2-1 i quedava molt de temps per davant. És un partit importantíssim guanyar i bueno, ho hem aconseguit, patint més de lo que pareixia al descans, que guanyàvem 2-0 i 100 superiors, però bueno, hem tingut alguna ocasió per fer el 3-0, no l'hem materialitzat i després hem fet el 2-1 i hem patit un rato molt, després hem sigut capaços de crear alguna ocasió que tampoc hem marcat,
Però bueno, ha acabat bé, que és el que compta, i com tu dius, pues, dos partits seguits guanyats que ens ajuden moltíssim. En una lliga com la de la primera regional, grup 1, no hi ha cap partit fàcil. I ni amb un 2-0 està garantida la tranquil·litat. A més, l'equilibri entre els equips és gran. Ara el Morella Futbol Club afrontarà un altre partit molt important el pròxim cap de setmana visitant el Benicense. Qualsevol rival és perillós, qualsevol rival te pot guanyar i tu pots guanyar qualsevol rival. Això sempre ho tenim clar i bueno, és el que, és que portem molts anys jugant així, és el que hi ha. I bé, avui venia un equip pues, això, en un punt, l'últim classificat, que en teoria te fiques 2-0 i has d'acabar guanyant bé i al final hem acabat patint. Però bueno, ja ho sabem, tenim que aprendre aquestes coses i saber que els partits, tant quan se fiquen de cara com se fiquen malament, pues, n'hi ha que luchar al final contra qualsevol equip. I res, a veure si podem seguir en aquesta línia positiva. La setmana que ve seria ideal treure una altra vegada els 3 punts i també contra un rival directe, però bueno, és fora de casa i sabem que serà molt més complicat. El gran protagonista ofensiu del Morella Futbol Club en aquest partit contra l'Alcora B ha estat el seu davanter centre i capità. Marmoles anotava els dos gols del Morella a la fàbrica de Giner. El primer ha sigut el primer baló que he tocat i això et dona una confiança brutal ja per tot el que fas durant el partit. I bé, l'espineta de no fer el tercer en una ocasió que hi ha hagut només començar la segona part que hagués sigut el hat-trick i en 3-0 sí que s'hagués acabat el partit. Però bueno, com m'he comentat, bé està el que bé acaba i bueno, hem guanyat 2-1. A seguir sumant la setmana que ve més i bueno, ara pues, eixirem una mica d'esta zona de detrás tan apretada que està, estarem una miqueta més a dalt, però bueno, queda moltíssim i a seguir luchant. Al final es va acabar demanant l'hora a la fàbrica de Giner. El Morella, al tram final del partit, va comptar amb algunes bones ocasions, especialment una rematada per Josema i amb gran parada del porter visitant després d'una gran jugada per banda esquerra d'Igor. Certifica la victòria quan queden 5-10 minuts, però bueno, està molt ben definida, el porter ha fet un paradón i bueno, pues, està clar que tots juguen, el porter és l'últim que està i n'hi ha que superar-lo i si el porter ho fa bé, pues, no entra. Però bueno, ja li ho he dit, més val que se la guarde per un altre dia i ja està. Important victòria del Morella a la fàbrica de Giner, mentre que a la segona regional els altres dos equips de la comarca dels Ports també van actuar com a locals als seus camps. El Club Esportiu Cintorrà aconseguia una brillant victòria per 1-0 contra la Unió Esportiva Benassal al camp del Pla de Mitjull, seguint amb la seva bona línia com a local. Dani Artola, al minut 67, anotava el gol de la victòria cintorrana. Per la seva banda, el Vilafranca va caure arrollat al Cerrito contra el potent Vall d'Alba per 1-6, en una nova golejada en contra a casa. El defensa Víctor García anotava el gol de l'honor d'un Vilafranca cuera la Lliga. I per als pròxims dies s'espera una continuïtat del temps actual amb dies ennuvolats i també frescos. I acabem avui el temps d'informació, però ja sabem que a Nord la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que és notícia dels ports són el Sport Radio 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Meteorologia deixa que és dilluns una jornada ennuvolada encara que sense precipitacions. Temperatures màximes que es mantindran i mínimes que disminuiran a poc amb vents fluixos o moderats de noroest. En aquesta jornada destaquen els valors de sorita que han arribat fins als 15 graus com la temperatura més elevada dels ports, mentre que la temperatura mínima s'ha enregistrat a l'Observatori de Coratxà amb 2 graus. Per a demà s'espera un dia ennuvolat amb possibles precipitacions, temperatures sense canvis i vents fluixos o moderats. Per dimecres s'anuncia cels més oberts, vents del noroest i baixada de les temperatures mínimes.